principi el que volíem era mostrar-li una miqueta quines eren les inversions o les obres que havien realitzat amb els IFs i després també una miqueta els projectes de cara al futur que tenim. I hem visitat un parc infantil, hem visitat dos camins, un que ja està fet i un altre que el farem, com l'iniciarem en breu les obres, i després hem vingut també a l'urbanització Mas Camarena perquè volem sol·licitar una ajuda a la Diputació per a fer un poc de tronades. Tota aquesta zona que teniu així darrere, que és la via més important de Mas Camarena, quan plou s'inunda. I la idea és construir aquest poc de tronades per a alleugerir tota l'aigua que baixa cap ací i evitar que tota aquesta zona s'inunde. Avui hem vingut a Bétera i hem vist que el consistori ha tingut claríssim que hi havia que invertir en aquelles coses de primera necessitat. Han tingut clar que no hi havia que fer grans edificis ni obres que foren obres faraòniques, sinó aquests diners que de vegades sembla que se soterren i que no es veuen, però que són tan necessaris. El fet d'estar així en Mas Camarena, perquè tenen un problema d'inundabilitat, així ja sabem que en el nostre país la pluja no sap ploure i quan plou s'inunda moltíssim, moltíssim tot. Ells tenen clar que encara que siga una obra que vagi a baix terra, és necessària per als veïns i tenen claríssim que ahir necessiten invertir i han demanat el recolzament de la Diputació. Per exemple, el camí de la Torre, que és un camí principal que és de la cooperativa agrícola de Bétera i enllaça a la carretera de que va cap a l'Ocau. Aquest camí és molt transitable i és una de les vies fonamentals per a que els agricultors puguin desviar-se cap als seus camps. Després també han visitat un altre camí que està per darrere de l'organització La Masia, que és un camí també molt transitat i que està pues, en unes condicions molt desfavorables. Aquest camí va donar al barranc i d'ahir també és una de les vies principals que dona cap al resto del terme. Tenemos más de un tercio de los ciudadanos viviendo en urbanizaciones fuera del casco urbano tradicional y es muy importante el ayudar a solventar todos los problemas que hay. Hoy ha venido la vicepresidenta para que le enseñemos pues uno de los graves problemas que tenemos en esta urbanización, que es las inundaciones que tenemos. No es solo el problema que hay, el único, pero es uno de los problemas más graves y, como ella siempre ha defendido, primero hay que hacer las actuaciones necesarias para una mejor calidad de vida. Cuando solucionemos todo esto, iremos atacando otros problemas. Pero este es el problema que tenemos ahora. Consideramos más graves que los vecinos están más pendientes de él. Es un problema muy grave que sufren mucho los comercios de aquí. También dar a la Diputación, que ha tenido el detalle de venir a verlo, porque como ella ha dicho, bien ha dicho, es la mejor forma de ver el problema. Y de verdad quiero agradecer que se hayan tomado en cuenta todas estas cosas cuando llevamos tanto tiempo detrás de ellas.